De fet, això és un tema de prevenció. S'està parlant de posar inclús una casella al moment de triar escola, que puguis parlar, de dir, jo demano el castellà, tot això o altre. Això és un atac directe al sistema d'immersió lingüística de Catalunya. Jo ara parlo en nom de les escoles, potser no soc la persona ideal per parlar en nom de l'escola, però ja que hi soc, et diria que l'escola catalana és una demostració i és una senyera del sistema d'ensenyament en tota Europa, no?